Hola, què tal? Benvinguts al nostre Mosaic de les Comarques. Un dia més, avui dimecres, carregadet també de molts temes d'actualitat i comencem parlant, jo crec que en el tema del cap de setmana, de la setmana, del mes també, com és la Fira de Sant Isidre de Castalla. Jo ja tinc aquí representants de l'Ajuntament i també el tècnic que s'encarrega d'organitzar també aquesta fira, Antonio Bernabéu, Maite Jimeno i Andrés Ruiz. Què tal, com esteu? Bé, molt bé. Jo he dit que és un dels temes del mes, i és així, no? Però ja porteu molts mesos, ja vam fer un especial aquest mateix programa parlant de les cosetes novedoses, d'aquest director de la fira que havíeu contractat, de tot el que estàveu preparant, no? Però ara ja és que ja ho tenim així, avui és dimecres, ja demà ja hi ha cosetes i divendres ja tenim aquesta inauguració i ja es posa en marxa tota aquesta fira, que és la 28a edició. Els ho preguntava fa molt poquet abans de començar el programa i m'han dit sí, és la 28, però hauria de ser la 30, hauríem d'estar de supercelebració, no és així, no? Antonio, comencem per tu. Sí, efectivament, tenim que comptar que els dos anys de pandèmia ens han ralentitzat aquest projecte que hauria d'haver començat en el 2020, com tu has comentat, en la contratació no només d'un professional, sinó d'un equip de gent en alta experiència en l'organització d'aquests esdeveniments i d'alguna manera era un projecte a 3-4 anys, no? Que poquet a poquet, evolutivament, volien pegar-li un canvi a la Fira de Sant Isidre. No va poder ser en el 2020, hem començat en el 2022, n'hi ha canvis i novetats importants i per la pròxima edició, en el 2023, encara n'hi haurà altres canvis que faran o col·locaran el que és la Fira de Sant Isidre al nivell, a un altre nivell, que volem que vinga més gent, que volem que vinga més expositors, que n'hi hagi més servicis per a la gent que ens visita i tot perquè sigui més còmode per a tots. Entre aquests principals canvis també que trobem en aquesta edició, si no m'equivoco, també hi haurà punts d'informació a l'entrada de Castalla, hi haurà també punts d'aparcament que faciliten a la gent que pugui vindre d'altres localitats, perquè clar, si el que volem és donar-li com més impuls a aquesta fira, necessitem atraure gent de l'exterior, no? Maite, volia preguntar-te a tu com a regidora també de turisme, que és molt important aquests petits canvis, també per cert, un canvi important és que tindrem molts llocs també com més espaciosos, no? Per a que la gent pugui també transitar de manera tranquil·la. Sí, enguany l'equip de govern han fet una aposta molt forta per el que ha sigut la Fira de Sant Isidre. Ha sigut un canvi, serà un canvi rotund, esperem que isca tot a la perfecció, això és el que es fa amb tota la bona intenció. Conforme s'ha dit, tindrem dos punts d'informació, un serà per el carrer Polanco i l'altre serà per el que és el monument de les dones de sang. Ahir tindrem aquests dos punts. Després també el que és la part de les aparcaments, ho tindrem el que és el descampar que tenim en l'auditori. Allí hi haurà persones que estaran controlant els aparcaments. Després també han fet aparcaments en el que és la M30 i una altra part de les aparcaments que també hi haurà serà del quartel de la Guàrdia Civil que va avall, tot el que és el poliesportiu, allí també hi haurà zona d'aparcament. Després també el que és en el parc, han fet també el que sempre tenim allí, el Biblioparc, han fet també allí, han contratat una empresa per a jocs infantils i allí hi haurà com una guarderia. Una guarderia que si les pares volen anar tranquil·lament a veure la fira i volen deixar-se les xiquets allí, hi haurà personal per a fer aquestes activitats en les xiques per atretir-los. També Maite, una zona per a bebès, per a canviar-los. Exacte, això també el que volia dir. Allí mateixa tindrem una altra zona que hem adaptat per a bebès, per a que puguem canviar-los i tot això. Tot això no ho teníem. Després també la part de servicis, només teníem una part de servicis en el que era pràcticament el mercat medieval, però també hi ha en diferents punts de la fira, han posat quatre punts també de servicis per a que la gent pugui anar i que no siga sol és un punt. Vull dir, ha sigut un canvi de que tot això no estava mai previst i s'apostava doncs, per això. Per això. Després per també en el que han dit de les punts d'informació, des de la fira enguany també ens acompanyaran 11 pobles d'ací de la comarca i de la província d'Alacant que estaran en la calle Polanco també per a poder donar tota la informació de tota la comarca, de el que és el turisme interior i sobretot pues, de que cada uno pues,
què és el que tenen en el seu patrimoni, en la seva cultura, en les seues tradicions, pues cadascú ofertarà el que té pues en cada població perquè la gent també quan vinga pues que sàpiga no sols en castellà què és el que tenim per a recórrer, sinó que també en la comarca i en la província que sapien què és el que tenim. Som una comarca molt rica, sí. La gent ho ha de saber també. A mi el que em dona la sensació, per el que ens estàs dient tu i també al veure tot el que heu preparat, és que és com per a tots els públics, però sobretot per a famílies, no? N'hi ha moltíssima oferta i ara ho veurem per als més xicotets, per a joves, per als grans també, jo crec que això farà d'aquesta edició una edició molt important. Sí, està bé, cada volta es veu més, mm-hmm. perquè la gent treballem, no tenim temps per a la família i cada volta està veient-se més que les, pues, lo que són les activitats i qualsevol cosa que està fent-se en les poblacions està dedicant-se més a la família, perquè és de veres que si un xiquet si hi ha coses per xiquets, les adults van. Clar. Si no hi ha coses per les xiquets perquè no hi ha diversió per les xiquets, al final les pares no van perquè tu aportar anar a una fira on no hi hagi res per les xiquets, al final tu portes el xiquet arrastrant i entonces el xiquet es cansa. Mentre que si tenen atraccions infantils, que és el que tindrem, però a part també hi haurà moltes activitats, com tu has dit, ara ho comentarem, per a poder fer aquesta diversió i que les xiques estiguen entretenguts, les pares pues, podran veure la fira millor. Clar, no, i perquè els xiques necessiten això, sí. Moments per a ells, per a desestressar-se, no? I tindre moments per a tots. M'agradaria ara sí començar un poquet parlant d'aquests sectors, perquè en tenim un muntó, tenim el comerç local, que no podia faltar, automoció i maquinària, les atraccions de fira, que per cert demà dijous dia 12 tindrem preus especials, no? Sí, per aquestes atraccions? Sí, demà tindrem el que és, pues, lo que és el preu especial local, entonces demà serà un preu especial per als xiquets, perquè les xiques puguen disfrutar i les pares, ja, claro, perquè començarem el dijous i acabarem el diumenge, entonces es fa ese xicotet al·licient pues, perquè les xiques també pues, puguen disfrutar, perquè serà local, no hi haurà tanta gent de fora, perquè ja saben que del divendres al diumenge ens sí. acompanyarà molta gent de fora i entonces pues, ja no, primera no podrà ser aquest preu i segon pues, les xiques ja no disfrutaran de la mateixa manera que, clar, que demà, si estan ells soles demà. Que bé, que bé. Bueno, demà també la gent que ens estiga veient portem els xiquets que hi haurà menys gent. Seguim amb aquests sectors, tenim el sector de turisme, que és el que parlaves tu, i també d'associacions, que suposo que estaran tots junts, no? Sí, el que sempre s'ha fet de les associacions i el comerç local sempre ha estat en el que ha sigut la Font Vella i ha sigut República Argentina. Enguany la ubicació s'ha canviat. Enguany el que han fet és que la fira tenia una expansió molt gran, una expansió de 70.000 metres quadrats. Enguany han fet 35.000 metres quadrats, no vol dir que perquè hàgim reduït i hi hagi menys contingut, al contrari, el que s'ha fet ha sigut reduir-se per a que estiga tot en un mateix nucli, vol dir que la gent no es perga per lo que és el circuit. Fins ara el que havia era que era una expansió molt gran i la gent hi havia molts carrers buits que la gent al final es dispersava, no sabia per on tenia que anar i al final la gent es cansava i se n'anava. Tot era el que s'ha fet, ha sigut com un cercle perquè la gent, si comencem del punt de l'automoció, acabem en lo medieval i si comencem per lo medieval acabem en l'automoció. Clar, però que ho vegem tot. S'assegureu un poc això, no? Entonces, el que s'ha fet ha sigut el carrer Major, mm-hmm. Camí de Cabanyes ha sigut la part medieval i una volta arribes al final del Camí de Cabanyes tindrem la calle Polanco, calle Colón i República El Salvador. Allí tindrem el que són les associacions locals, tindrem la part de les casetes de turisme, uh-huh. Tindrem les restauradors locals i tindrem el que és el comerç local que ha volgut a més posar-se. I a continuació ja tindrem les expositors de fora, tant en la República El Salvador com continuació del carrer Colón. Sí que tinc que agrair el gran esforç que com tots els anys, tant les associacions com l'hostaleria, com el que és el comerç, sabem que són dies de molt treball, és una responsabilitat molt gran i sobretot pues, agrair-los el treball de que desplaçar-se de les seus comerços a la fira pues, a voltes és un poc complicat, però jo també dic que l'impacte turístic que puga tindre econòmicament i socialment pues, per a ells és molt bo perquè poden donar a conèixer quin és el comerç i quina és l'hostaleria que tenim i les associacions que en el poble tenim
i el treball que fan, perquè la veritat que durant l'any treballen molt per a que poder eixir ells endavant, doncs tot això la veritat que dona molt, molt a conèixer d'ells i la veritat molta gran responsabilitat. Que bé. Després també seguiríem això, l'hostaleria i l'alimentació, que ahir també suposo que tindríem els food trucks, que no sé si també és novetat, si en teníem. Andrés. Sí. Hola. Ara jo. Hola. Ara, sí. ara em toca un poquet. Ara t'ha tocat un poquet. Sí. Bueno, sí, és la primera volta que portem food trucks, són aquestes autocaravanes que donen tot tipus de menjar i que la veritat és una atracció més o una oferta més dins de lo que és el passeig de la Casa de Cultura, que és on estarà tota l'hostaleria, a part el punt estrella, que són escarpes en l'hostaleria local, estarà també ahí, i la zona de concerts també estarà ubicada ahí, que la zona de concerts pa enguany està molt carregada d'actuacions des del divendres fins al diumenge de vespre, que s'acaba la fira. O sigui, anem a tindre música tota la fira. Ara veurem també qui ve. Després tindrem també, posa així, venda ambulant, que suposa que ja són les tendetes, no?, que acostumem, sí, a veure també en aquestes fires. La bibliopark, els canviadors que ja els hem comentat, i els punts d'informació. Això seria un poc tots els sectors que tenim. I ara sí, sí que m'agradaria començar amb tu, amb totes aquestes activitats per al divendres, que és com el primer gran dia d'aquesta fira. Val, sí, sobretot, com han dit ja tant l'alcalde com Maite, ve carregat sobretot per a famílies, o sigui, mm-hmm, està orientada la fira més que mai per a famílies i per a xiquets, que n'hi haguen un munt d'activitats. A part dels tallers que n'hi ha en la zona del bibliopar, pues, per exemple, el divendres de vesprada n'hi ha un taller de pintura per part d'artistes locals com són Jaume i Rebeca, des de les 5 fins a les 8 de la vesprada. Al costat de lo que és el parc de la Casa de Cultura, al costat estaran allí ubicats. Després també n'hi ha un taller fantasia, que és de pintar el que són envasos de reciclatge, sobretot pots d'aigua i tot això, mm-hmm, pintats, i després els poden endur els xiquets, també a la mateixa hora, de 5 a 8, en la zona del parc municipal. Això, taller fantasia, és un comerç local de Castalla. I també tenim la Gamer Weekend, que comença el divendres a les 4. Anava a preguntar-te, jo dic, anem a parlar també. És algo que atrau a moltíssima gent, sobretot en edat. Jo, o sigui, des de més o menys, anem a dir, des dels 8, 9, 10 fins a les... bueno, a voltes no té edat. Clar, has dit, edat jove, jo dic, mide tus palabras, jovencito. un rango d'edat, bueno, jove pot ser hasta 60 anys, sí, sí, o 70, eh? Sí, al final no és el cos, sinó la ment, eh? Sí, sí. Pues això, està obert el que és la Gamer Weekend, pues, per tot tipus de públic i sobretot, pues, un poc més per un rango d'edat. Que és la Gamer Weekend, per a que la gent també ho entenga, perquè igual sí, nosaltres sí que ens fem una idea, però des de casa no sé. Val, són quioscos de diferents tipus de consoles, pues PlayStation, Xbox, tot aquest tipus de consoles que, pues, tenen jocs concrets, ja sigui el FIFA, els diferents jocs, i la gent, pues, fa campionats, s'inscriu. La pàgina és logrodesbloqueado.com, és on es poden entrar i inscriure-se, i ara mateix n'hi ha més de 130 inscrits. Anava a dir-te, dis-me quanta gent. 130... Ahir falta jo, que encara no m'he inscrit. Vaig, sí, inscriure'm també. Jo tampoc, però estic aguantant per si no s'escrivia molta gent, jo entrar, però no, jo no m'escriuré. Jo estaré per fora. Tu eres fan dels videojocs? No, la veritat que no. Tinc una, jugué alguns jocs en la meva filla, però que no... No eres molt fan. No, vosaltres sí? Jugueu molt? No? Jo tampoc. Bueno. Tinc en casa. I Antonio? Jo a voltes jugo en el meu net un poquet d'alguna partida, però sempre em guanya. S'ha de practicar, per això podeu inscriure, és veritat? Sí, sí. Què més cosetes tindrem el divendres? El divendres hem dit aquests tres tallers, diguem, per a infantils i juvenils i de la Gamer Weekend. I a part, si, a veure, que no me deixes res, bueno, comença la zona dels concerts, a les 5 ja comencen un disc jockey a punxar en la zona d'hostaleria d'Estrella de Levante i de les tota l'hostaleria que n'hi ha, i les food trucks i la taverna, tota l'hostaleria que està concentrada en el passeig de la Casa de Cultura. També tenim en l'estand de premsa, que enguany és la primera volta que es posa un estand de premsa
en l'Avinguda de República Argentina, on també hi haurà un altre punt d'informació, a part dels dos, allà també estarà instal·lat un altre punt d'informació, o sigui que totes les entrades a la fira tindrà un punt d'informació en personal que donen el que són aquests díptics en el programa, i a part pues, també n'hi ha unes pulseretes per als xiquets, que s'ha fet també enguany algo com a novetat per a que els pares puguen posar-li-les i posar el número de telèfon per si algun xiquet s'extravia per la fira, puguen quidrar a la policia o algun o alguno de lo que és la seguretat de Castalla. Clar, o sigui, és que quan hi ha moltíssima gent són coses que podrien passar, no?, per evitar-ho. Sí, entonces és una cosa també, una novetat d'enguany dels punts d'informació, pues, que tinguen informació de la fira, les pulseretes per als xiquets i també informació de Castella també tindran ahí. I a lo millor pues, pode que donem alguna coseta, això ja estem barallant-lo a veure què regalem per a que la gent s'endugui un bon record de Castella. Això són sorpresetes. Sí. Heu de vindre i ja ho sabreu, no? Sí, sí. Després moltes més coses perquè bé, el divendres ja serà la inauguració de tots aquests sectors, veritat, a partir de les 5 inaugurarem? Contant sí, és la idea. Sempre s'ha tardat un poquet en inaugurar i era una pena. Els gestors van dir, no, per què no s'adelanta un poc la fira per a que n'hi hagi un poc més de temps de disfrutar-la, ja que és un esforç a nivell organitzatiu, a nivell d'inversió municipal, és una bona idea incentivar a tots els expositors al mercat medieval, que estigui allà a les 5, estigui tot preparat per a que la gent pugui vindre i gaudir-ho. Perquè en altres edicions, si no m'equivoque, la inauguració era dissabte de matí, és possible? La inauguració oficial es farà el dissabte de matí a les 12. Clar, aquest any igual, no es manté. I l'apertura és el divendres a les 5. Vale. Nosaltres el divendres a les 5 es farà l'apertura i el dissabte a les 12 serà la inauguració. Ah, perfecte. L'únic que passa és que les divendres, per la vespre, normalment les expositors sempre estaven acabant de muntar fins allà a les 8 o les 9 de la nit. Ja. I pràcticament el divendres era nulo el poder gaudir de la fira. Entonces, el que sí que han fet ha sigut que de matí, cap fins a les 5 de la vespre, que la gent i les expositors i tot ho preparen i a partir de les 5 siga una apertura per a que l'equip de govern poguérem, per això passejamos per la fira, vull dir, estar al costat d'ells si necessiten qualsevol cosa per a poder acabar de rematar-ho i entonces ja el dissabte ja tindrò tot preparat perquè si no ens trobàvem que a voltes dissabte de matí en què havia algú muntant. Entonces, clar, deslluïa també un poc la inauguració oficial. Un poc, i entonces l'empresa organitzadora va dir que entre el dijous i divendres a migdia deberíem tindre-ho tot ja organitzat com tocava. I així n'estarà, vale? M'agrada aquesta puntualització que has dit, no, dóna-me'l que jo sí que vull contar això. Què més cosetes tindríem? Perquè tindríem a les 6 de la vespre d'entrega de premis del concurs juvenil de TikTok. Sí, tenim això. Sí, que vau, això ja fa temps que es va proposar, sí, no? Sí, ho va fer. Mira, Maite, va contar-me. Sí, no, perquè és que això es va fer des de turisme, des de servicis socials. Això és el plan d'infància i d'adolescència que estem portant endavant conjuntament en les escoles d'ací de Castalla. Entonces es va fer un concurs infantil de fotografia i un concurs infantil i juvenil de lo que era TikTok. Entonces, tot lo que és el concurs s'acaba demà i està previst que el divendres es donen s'elegisquen els guanyadors pel matí i per la vespre en el que és el punt d'informació es donaran aquests premis. Que xulo. Entonces, vull dir, normalment sempre pues, es feia en les escoles, però al coincidir que van posar la fecha de ser la Fira de Sant Isidre, ho farem ahir. Igual que, per exemple, el concurs d'ajedrez que es farà el dissabte, es farà en el Montori, també el que està previst és que sobre la una i mitja de migdia en el punt d'informació de lo que és la comunicació també es repartisquen allí els premis. Clar, serà un poc el centre on es dona tot, on es donen els premis. Clar. I després també el divendres en la Casa de Cultura a les 8 de la nit tindrem la inauguració de lo que són les quadros de la Fira de Sant Isidre, que és Castellà Art, que normalment ells es posen tots els treballs que han fet durant tot l'any, van i ho es posen allí en la Fira de Sant Isidre. Entonces tindrem les quadres allí i aquesta inauguració serà a les 8 de la nit. I després també tenim el concurs infantil, que són les xiques que en les escoles han fet també un cartell, perquè després també tinguem un cartell infantil, de les xiques també es triaran el que és el concurs
d'infantil de l'estor de pintura. Doncs, vull dir, el divendres també anirem allà. És que teniu un munt de coses, eh? Moltes. Moltíssimes. Sí. Ja, jo crec que, perquè has dit lo de la inauguració de Castellart, que seria com l'última de les grans coses que anem a fer el divendres, no? I després... Queda una coseta que se mos ha passat, que és el password, perquè enguany, en octubre, anem a fer també un lo que és una exposició del password, que són aquestes art en teles, perdó, art en teles que de colxes i de diferents cosetes, un comerç local, com es dona i Fils, també exposarà en la Casa de Cultura a les 7, també es faran, els polítics faran la inauguració a les 7, una horeta abans del Castellart, que serà el mateix dia, el divendres. El password en la Casa de la Cultura. El password en la Casa de la Cultura, i també pues, és un art en teles que estarà allà exposat, a part dels artistes locals, de tot el tema artístic d'exposició de quadres. Que bé. És que hi ha moltíssimes coses i ja sí que s'endinsaríem en el dissabte, que ja és com el primer gran dia, no? Sí. I tenim aquesta inauguració, però abans tenim un passacarrers a les 10:30 del matí del Sogall, que no podia faltar tampoc. El Sogall no pot faltar tots els anys en la fira, fan un passacarres a les 10 o 10:30, sí. 10:30, i després fan un altre a les 12:30, fan dos. Sí, és cert. Ells fan dos, sí. Perfecte. Després de 10 a 1 tindríem el taller de pintura, també de Rebeca i Jaume, que també el fan el divendres. El fan per la vesprada, de 5 a 8, i el dissabte i diumenge el fan també ells per als xiquets. També que bé. I tot en el parc municipal. Tot en el parc, està tot concentrat en el parc, en la zona del Biblioparc i també enfront en el parquet que n'hi ha al costat de la Casa de Cultura. També per el tema de que n'hi ha arbres, n'hi ha ombreta i de sina, pues, com ens farà sol en la fira. Farà molt de sol, de sobte hem tingut aquí l'estiu. Protegir els xiquets del sol, sí. I després ja sí que a les 12 tindrem aquesta inauguració oficial de la 28-30 edició de la fira. Conteu-nos com teniu previst que sigui aquesta inauguració. No sé si preguntar-te a tu, Antonio. Anem a veure. Aquesta inauguració que es fa a les 12 és, a més de ser la inauguració oficial, perquè la del divendres és l'oficiosa, és a dir, se comença ja, es pot visitar i tal, però l'oficial és també on es fa la recepció institucional a persones del món de les institucions públiques que es conviden a que vinguin i que ens acompanyen. Tot això aprofita per fer una difusió del nostre poble, perquè aquestes persones que venen, pues, venen representats de conselleries. Tenim algú ja confirmat, han confirmat encara, sí, no? Sí, hi ha uns quants convidats ja confirmats. El que passa és que això és una qüestió que estem replantejant-nos inclús en pròximes edicions de Compte fer la dissabte, fer la divendres. El dissabte el que passa és que moltes persones, les que venen, no hi ha que oblidar que són pares de família, tenen quefers familiars i per tant el fer-los vindre a les 12, alguns d'ells les ve un poc coster amunt. I d'alguna manera estem replantejant-nos si l'any que ve podíem agarrar i fer-ho divendres, que ahir encara estem en horari de feina d'aquestes persones, perquè el dissabte, i més quan ja fa bon temps, pues la gent aprofita per evadir-se per ahir. Molts de les que venen a les 12, a la inauguració oficial, després te les trobes de paisà, no? Per allí visitant la seva família i les saludes a Travolta i tal. Però aprofiten, és la... clar. Sí. També anem a fer que no va haver el concebut tallar de cinta, perquè és una qüestió que volem llevar, és una qüestió que creiem que no encaixa perfectament en l'espíritu de lo que volem que siga la fira. Volem que siga una inauguració on no participe un grup de gent, sinó que participe tot el poble. Entonces direm que s'ha inaugurat la fira i que, bueno, a disfrutar tots, farem un recorregut per les distints estants de la fira, fem-nos veure, per interessar-nos per cada un dels expositors, que hi ha que dir que els expositors enguany el que han fet és que han deixat la tassa d'ocupació de via pública que tindrien que pagar, l'han deixat en suspenso, de manera que és un incentiu a que vinguin més expositors i que les siga rentable. N'hi ha una part lúdica, hi ha una part social, hi ha una part de diversió, hi ha una part social molt important, que és les associacions, el que ha comentat Maite antes del tall solidari de pernil, de jamón, que va fer-se, però n'hi ha una part també d'activitat econòmica molt important, que és on
els empresaris del sector d'automoció, maquinària i d'hosteleria, doncs, d'alguna manera pretenen rellançar les seues activitats econòmiques que venen tan mermades d'estos dos anys de pandèmia. Clar, aquestes fires són una oportunitat per a aquestes empreses. És un recurs a desenvolupar l'activitat econòmica de la zona. No hi ha més que pensar que, per exemple, agarrant de referència a la Fira Cocentaina, quan es fa eixa fira, en 40, 50, 60 quilòmetres a la redona, pràcticament tots els restaurants estan plens, no?, de l'afluència de gent que ve a visitar a la fira i té que buscar un lloc on dinar. Nosaltres pretenem que siga el mateix, que vagi expandint-se, de manera que quan a més llocs aplegui millor, senyal de que estem reactivant l'activitat, la gent ja al carrer i ja relaciona-se, i és l'efecte que també volem aconseguir. Seguim parlant de més cosetes del dissabte, que no vull que se m'escape res, però després d'aquesta inauguració tindrem de nou eixe passacarrer del Sogall a les 12:30, a la 1:30 l'entrega de premis, com hem dit, del campionat d'escacs de la Fira de Sant Isidre. Després de 4 a 10 de la nit tindrem el Castellà Gamer de nou, no? Sí. Que això no pararà. Les activitats infantils, que estaran de 10 a 1:30 i de 5 a 8 de la nit. Després, a les 6:30 de la vesprada, taller de construcció de titelles, que és superguai. Sí, la veritat que sí. A part, van a fer-se dos titelles en homenatge a Enric Valor. Fa el Museu Internacional d'Albaida, que ve per primera volta així a la fira. Tot el que són, com ha dit Maite, hem aconseguit que a part del Patronat de Turisme Costa Blanca apoye la fira, pues, també molts municipis de la província d'Alacant, alguno de València, com és Albaida, vinga a la fira i faci aquesta activitat en la zona de turisme. Tenim ahí també el cartell de l'activitat, del taller. Van a fer-se un parell de titelles i tot està organitzat des del Museu Internacional de Titelles d'Albaida. Que xulo. Ahí no podem faltar, és que tenim xiquets i tenim canals. És algo molt xulo i a part, pues, és tot un plaer també i un honor que li facin un homenatge a Enric Valor. Clar. I després ja tindríem el Correfocs, que Maite abans estava dient que ha canviat el seu recorregut també. Sí, enguany que ha canviat el recorregut, sempre hem començat de la placeta Magdalena fins al convent i enguany és al contrari, enguany se començarà des del convent i s'irà per el convent i acabarà en el que és l'Avinguda de la Constitució i acabarà a l'altura de lo que és el col·legi Rico Sapena. ¿Vale? Tindrem tot aquest recorregut. El recorregut serà aproximadament, crec que són les mateixes dimensions que a 3 anys, sí. És el que han comentat ells. Crec que són de les dimonis, són de l'alqueria d'Anna. Dimonis rafolins? Exacte, les dimonis rafolins i ells són, pues, les que ens faran enguany el correfocs. Serà espectacular, si són ells serà espectacular. Calcule que sí. Això sí que vull comentar perquè com ahir tenim també lo de les concerts, el correfoc serà a les 12 de la nit, hasta aproximadament la 1, però a les 12:30 començarà una orquestra que es diu l'Orquestra La Bèstia, que anem a tindre una orquesteta ja que fa tant temps que no tenim cap de festa i no tenim res, pues, han promocionat un poquitiu perquè des de les 12:30 aproximadament fins a les 2:30 o les 3 del matí, pues, tinguem aquesta orquestra perquè la gent jove i gent no tan jove puguem disfrutar pues, d'aquest espectacle. És solapa i mitja hora, però no vol dir que estan solapa, sinó que el que està fent és que a les 12:30 puguen començar a preparar-se i arrencar i tot això perquè a la 1 comença el concert, ¿vale?, aquesta orquestra. I mentrestant, pues, el que li agrada el correfocs, pues, estarà en el correfocs i quan s'acabe calcule que aniran al concert i després el que no li agrada el correfocs, pues, ja a les 12:30 pues, estarà en el que és el concert. El que sí que volem fer una crida des d'ací és que de l'itinerari del correfocs tots aquells escaparates de gran dimensió de cristal deuen de ser protegits. Anem a fer un bando recomanant a tots els propietaris que tinguin escaparates grans que siguin protegits en cartó. El canviar l'itinerari ha sigut també perquè hi haurà un carrer, el que és l'Avinguda de la Constitució, són carrers molt amples, per tant, el risc de que
algun artefacte pirotècnic puga danyar alguna fatxada, a baixar considerablement, perquè antes venia per carrers més estrets i podia provocar algun desperfecte. Però, de totes maneres, a pesar de que és un carrer molt més ample i més holgat, sí que demanem, per favor, que tots els establiments que estan en l'Avinguda de la Constitució, des d'ahir, des d'on està l'hostal i el que és el carrer del convent, que les escaparates, que les protegisquen en cartons, d'alguna manera, les persianes que s'abaixen, per evitar en lo possible qualsevol desperfecte que se les puga produir. També important recordar a la gent que si participem en un correfocs hem d'anar també vestits adequadament, que no podem anar així i després queixar-se de que s'han cremat, no? Exacte, lo normal és que vagin en gorres, que vagin en lo que és la vestimenta adequada, que porten a lo millor algo vaquero, que no porten coses de pell, coses que es puguen cremar i sobretot sabem que quan una persona mos clavem en un correfoc és la nostra responsabilitat. Sabem que quan volem clavar-nos ahir és perquè volem estar i volem veure-ho. No vol dir que estiguem esquivant res, sinó que el que sí que demanem és això, que vagin en el que és la roba superadequada i sobretot pues, a voltes perquè no mos cremem pues, portar alguna gorra o algun mocaure al cap, perquè no puguem, pues, això, puguem cremar-nos alguna xispeta o alguna cosa. Sempre la seguretat és el més important i ja està. I és el primer que mirem. És el primer. En quant a la zona de concerts, clar, tu ens has parlat de l'orquestra La Bèstia, però a les 12 del migdia tenim J. Sarga, Sonido Profesional, que també crec que és el DJ que està el divendres, a les 6 més aparadors i a les 7 i mitja Hambre i Pulgas. Sí. O sigui que tenim mogolló de coses també de música. Sí, música en directe, que és superimportant tindre música en directe i sobretot promocionar els grups locals, que això és algo que pues, és important perquè és una forma de promocionar a la gent que fa música en castellà. Clar. I és una aposta també per ells, per a que es promocionen i que la gent també disfrute de la música i dels concerts que d'eixe dia. I a part pues, és això, del divendres de vespre també tenim els Germans Brothers, sí, que també és un grupet molt xulo que fa pues, un poc de varietat de musical i tot això i estarà molt bé. I quan no n'hi hagi música en directe, DJ o música que no pare, o sigui, ahir en la zona que no pare la festa i la música i que la gent puga estar ahí fent-se pues, una tapa, un menjant, beguent, lo que siga, i escoltant música, sobretot en directe. Després, ja el diumenge, condensaríem quasi tot pel matí, no? Encara que sí que hi ha activitats que es mantenen fins a les 8 de la nit, però tindríem a les 11 del matí, bueno, s'obrin tots els sectors, no? De nou, però a les 11 ja tindríem el contacontes per a xiquets i xiquetes, també, al parc municipal. De 10 a 1 al taller de pintura per a xiquets i xiquetes, ho hem dit abans, de Rebeca i Jaume. De 4 a 8 el Castellà Gamer. Sí. I després també el mateix, activitats infantils i juvenils, de nou, de 10 a 1 i mitja. Al voltant del Bibliopark, en el parc municipal, sí. I després ja en quant a concerts, tindríem a les 12 Fitipaldis Band, tributo oficial a Fito, sí, per a tots els fans. És una banda, diria que una de les, o la millor, jo diria la millor, de lo que he vist. Tributo a Fito, o sigui, val la pena vindre a veure aquesta banda perquè són brutals a nivell de com claven totes les cançons de Fito Fittipaldi. A part, Fito sempre parla en ells, inclús interactua en xarxes socials en aquest grup, perquè per a ells és una de les bandes, perquè venen moltes, però per a ells és una de les bandes oficials de Fito. Que bé, ai, no sabia. És algo que jo crec que és un orgull per tindre-la en castellà i disfrutar d'una música tan xula com la de Fito. Recordem, diumenge 15 de maig a les 12 de dia. Sí, a l'hora de l'aperitiu i el vermudet, correcte. Després a les 5 tindríem Laura i Jorge. Sí, per la vespre tenim els concerts locals també, molt xulos els dos, dels grups locals de Laura i Jorge, a les 5 i a les 6 i mitja Bicho Raro. Que ja serien els encarregats de tancar l'oferta de concerts de la fira. Hauria de preguntar-vos abans d'acabar el programa si esteu satisfets en aquesta fira, abans de que celebre, clar. Estarem en funció del resultat que hi hagi, clar. No hi ha que oblidar que n'hi ha novetats que hem apostat per una altra forma d'organització. S'ha reduït l'exposició de 70.000 metres
a 35.000, però no és que s'ha reduït les dimensions de la fira. Antes n'hi havia molts huecos, carrers buits, el que han fet és eliminar-los. El que han fet és que s'ha condensat més perquè la gent li costa menys anar a totes les atraccions. I sobretot pues, que comptem amb un equip de gent que d'alguna manera tenen una experiència en organització d'aquest tipus d'events des de fa moltíssims anys. I el que volem és promoure la fira. Esperem que sí que siga un èxit, però bueno, el diumenge per la nit començarem a saber-ho. Ell està un poquet més, bueno, esperant-se, Maite, jo tu sí que el veig, no, superentregada. A veure, tot és sobre els resultats. És la veritat sí. De que quan es fa un gran treball, els resultats sempre venen a ser prou positius. Nosaltres hem posat tot l'empeny, vull dir, turísticament, crec que l'impacte que hi haurà tant econòmic com social serà brutal, però sí. Jo també penso un poc com Antonio, que crec que tenim que ser cautelosos, tenim que veure els resultats de com funciona la fira. També n'hi ha que dir molt que el temps fa molt en les fires, quan és bon sí. Temps la gent ix a gaudir de les fires, quan és roïn temps les costa més eixir, perquè en mal temps la veritat que costa. Nosaltres tenim una bona senyal perquè creiem que de moment el temps va acompanyar-nos molt, entonces tindre aquest sol espectacular crec que ens acompanyarà en la fira. Entonces esperem que tinguem uns bons resultats, a partir del dilluns pues, veurem el que ha passat. Jo sí que m'agradaria sobretot dos cosetes. Una és a l'organització, que enguany hem apostat molt per ells en aquesta organització de la fira, que la veritat que se ho han currat molt, donar-los les gràcies perquè ahir tenen un bon equip que han estat treballant, però sobretot no puc oblidar-me del tècnic de turisme, que és Andrés, i l'equip que hi ha dins de turisme, perquè ells han estat també ahir al peu del canyó, perquè l'organització organitza, però al final on recau tot és sobre les tècnics de les ajuntaments. Cal dir això, que s'ha apostat per tindre una direcció, però que també sempre de la mà dels sí. Tècnics de l'ajuntament. Si no tinguérem els tècnics de l'ajuntament no hi haurà segur possible, perquè clar, tota la part administrativa, tota la part de, per exemple, la part de qui darà les concerts, la part de qui darà les comerços, hosteleria, expositors, tot això pràcticament ha recaigut sobre l'ajuntament. Ells han anat diem-nos, molts expositors ells també tenien els contactes i l'empresa ho ha fet, l'organització de conforme organitzar la fira per a que siguera molt més millor de poder ser més atractiva, això ho ha fet l'empresa, però sense ells no era segur possible. Sobretot també... Que bonic, eh? Sobretot... Jo veig que Andrés està emocionat. No, també, jolín. Una cosa també. Vale, no, vale. Estic dient, encara no he acabat. Sobretot jo he dit de l'equip de turisme, després sobretot l'ADL, que també ha estat ahir al peu del canyó, després el tècnic en el tema de les atraccions i sobretot la regidora també d'Hacienda, que és Gemma. Sí. Gemma també, avui no ha pogut estar així perquè tenia que haver estat ella també, però està ronca, no pot parlar pràcticament, ella també ha fet una gran llavor i sobretot Antonio, agrair-li el que ha pogut delegar en nosaltres i la confiança que ha tingut en que tant les tècnics com nosaltres estiguem ahí. Això és molt d'agrair perquè es nota que confia en nosaltres. Entonces volia donar aquests agraïments perquè si no haguera sigut per aquest equip de govern que hem apostat, pues la veritat que a lo millor no s'haguera pogut fer en l'envergadura que s'ha fet. Això sí que volia dir-ho. Antonio, tot el que t'ha dit també, està encara. A veure, sí que és cert que és una feina d'equip, de grup, no? I aquest any ha tingut un impacte brutal en l'estructura administrativa de l'Ajuntament. Un impacte perquè la fira venia organitzant-se sempre d'una determinada forma. Les primers 27 anys pues, s'han fet com s'ha fet sempre. Però ara han entrat altres ingredients. Entonces han posat a prova tot l'equip administratiu de l'Ajuntament. Però sobretot, el que hi ha que ressaltar és que la fira està organitzant-se gràcies a turisme, sobretot. És de més funcionaris, clar que han intervingut, la part administrativa, la part de contratació, que no és menys important. Però sobretot per la qüestió de turisme i
la part tècnica d'enginyeria, de connexions de llum, de tomes d'aigua i tot això, han tingut molta importància. Claro, l'organització d'un event d'aquest tipus és multidisciplinar. Seria desitjable que participaren tots els regidors. El que passa és que, com en moltes coses, a voltes és millor reduir un poc les persones que van intervindre en cap que el mèrit des de tots, perquè d'alguna manera, directa o indirectament, totes les regidories han participat de més prop o de més llarg. Però és una responsabilitat molt gran l'organitzar un esdeveniment d'aquest tipus. Jo agraeixo a tot l'equip de gent des de la part política, des de la part tècnica i sobretot en turisme, perquè si no, no ho haurem pogut fer. Se ho han currat un muntó. Andrés, m'agradaria que tu tancares l'entrevista. Val, jo agrair-los les paraules perquè m'han portat ahir dalt, però tampoc és patant, és la meva faena. I però si la fas bé, s'ha de dir també. Sí, s'agraeix, la veritat que s'agraeix que tinguin aquestes paraules cap a mi. Com ha dit, això, la Fira és una organització multidisciplinar, ha hagut un equip allí que l'han contratat perquè també ens dirigisca un poc i tots pues, aportar tot el que, que sabem cada un des de la nostra part i si podem un poc més perquè tot isca bé, si és algo mal, intentaré solucionar-lo el millor possible perquè alguna cosa pot passar de la que pot haver algo que se mos haya escapat, però intentarem que no, evidentment. Estem atents per a organitzar-ho de la millor forma possible, convidar a tota la gent ja no només de la comarca, sinó de la província d'Alacant i de fora, que estiga veient-nos, que vinguin a gaudir de lo que és la fira. Els visitants segur que van a dur-se un bon sabor de boca en tots els aspectes, van a tindre, a part de tot el que oferta la fira, tota l'hostaleria que tenim en Castella, que és molta i molt bona, i que aquests dies pues, estan a tope, i que gaudisquen de lo que és el poble Castella, que és un poble acollidor, encantador, i que segur que organitza una fira que deixa una empremta per al futur i per a les pròximes edicions. Doncs en les paraules d'Andrés Ruiz, que ha sigut el tècnic de turisme que ha estat ahir a tope també, despedim aquesta entrevista. Jo volia donar-vos les gràcies, l'enhora bona anticipada, perquè sé que serà tot un èxit i dins de poquet parlarem de, bueno, aquestes valoracions, no? Per cert, TVA també estarà a la fira i estarem seguint de ben proper tot el que feu. Jo sí que vull afegir que en nom meu i de tota la corporació municipal, a tota la gent que està escoltant-nos, que vinguin a visitar-nos, com bé ha dit Andrés, perquè no van a quedar indiferents, les agradarà, a més el temps acompanyarà, i és la primera prova de foc que tenim post-pandèmia, a veure si de veres tenim ganes d'eixir, tenim ganes de relacionar-nos i de divertir-nos, que les esperem en Castella, que seran ben rebuts. I segur que serà un èxit també de tota la gent de visitants que vindrà fins a 6.000. Gràcies a Antonio, Maite i Andrés per vindre amb nosaltres, al nostre programa. Gràcies a vosaltres. Nosaltres seguim amb el nostre Mosaic de les Comarques, molts més temes, moltes més cosetes a TVA.